Quand je vois des temps carrés, habite au tourne, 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 tourne. Aussi des sommets, je vois un jour à boire. Chante aux demi bonnes, c'est vrai qu'on fait sur la guerre. Chante aux demi bonnes, amis. Chante aux demi bonnes, c'est vrai qu'on fait sur la guerre. Chante aux demi bonnes, amis. És oberta la sessió. En aquesta sessió tindrà lloc l'acte oficial de graduació i la imposició de beques a l'estudiantat que ha finalitzat
els estudis de grau en mestre-mestre d'educació infantil al curs 2022-2023 a la Facultat de Ciències Humanes i Socials de la Universitat Jaume I. M'acompanyen a la mesa la padrina de l'acte, la senyora Maria Assumpción Ferrer Añó, el vicedegà del grau en mestre-mestre d'educació infantil, Jorge Martí Contreras, i la secretària de la Facultat de Ciències Humanes i Socials de la Universitat Jaume I, Otilia Martí Hernández. Jo soc Javier Bellón, el degà de la Facultat de Ciències Humanes i Socials. En primer lloc, té la paraula la senyora Nayara Ripollés Busquets, graduada en mestre-mestre d'Educació Infantil en representació de l'estudiantat graduat al curs 2022-2023. Estimado decano de la Facultad de Ciencias Humanas y Sociales, doctor Francisco Javier Beón Laoz. Estimado vicedecano, doctor Jorge Martí Contreras. Estimada secretaria de la Facultad, doctora Otilia Martí. Estimados profesores, compañeros y compañeras, familiares y amigos. Me gustaría empezar este discurso con una palabra que creo que nos merecemos todos escuchar, y es: ¡enhorabuena! ¡Ya somos maestros y maestras! Con lo que nos ha costado, ¿eh? ¿Quién nos iba a decir que han pasado ya 4 años desde que empezamos nuestro primer curso de la universidad? El inicio de nuestro primer año fue más o menos tranquilo, con expectativas, con sueños, con emociones, pero cuando pasábamos al segundo semestre, llegó la COVID-19. ¿Quién nos iba a decir a nosotros que íbamos a estar encerrados en casa y durante tanto tiempo? Empezamos a asistir a clases en línea, que nadie sabía cómo hacerlas, pero bien, lo superamos. Llegó nuestro segundo año. Íbamos todos con mascarillas, con las que no podíamos casi ni acercarnos los unos a los otros. E íbamos alternando algunos días íbamos de forma presencial y otros de forma virtual. Cuando llegamos a tercero, madre mía, qué tercero. Que si primero no íbamos a clase, que si luego sí, que si luego nos quitaron las mascarillas, que si luego empezábamos las prácticas, que si luego volvíamos a la universidad, que si luego volvíamos a las prácticas. En fin, fue un año un poco lioso, la verdad. Y por último, logramos iniciar nuestro cuarto, el último curso. Es el único año que hemos pasado medio normal. Es el año en el que nuestras amistades se han forjado y reforzado. Estas amistades en las que nos hemos apoyado, en las que ya no solo llamamos amigas, sino también familiares. En cuanto a las asignaturas, echando la vista atrás, ¿quién nos iba a decir nosotros hace un año que aprobaríamos esa asignatura tan difícil que nadie entendía? Cuando trabajábamos en equipo y le ibas y le preguntabas a tus amigas si lo habían entendido, nadie había entendido el trabajo. Pues bueno, volvías a preguntar a la profesora, pero tampoco lo seguías entendiendo. Y poco a poco empezabas a hacerlo. Yo, a día de hoy, no sé aún cómo la he superado. Por todo esto, en nombre de todos mis compañeros y compañeras y en el mío propio, me gustaría dar las gracias a las personas que siempre han estado con nosotros, ayudándonos y apoyándonos, ya sean nuestros familiares, nuestras parejas, nuestros amigos, a todos los que han estado ahí cuando más lo necesitábamos, a quienes nos han dado la mano, nos han sacudido y nos han dicho ¡a por todas! Bien, gracias a todas estas personas, hoy estamos aquí. Así que me gustaría que cada uno de vosotros y vosotras pensáramos en ellas, las miráramos y les dijéramos con la mirada lo importante que son para nosotros. Gracias por estar siempre ahí.
Por otro lado, también me gustaría agradecer de todo corazón a aquellas personas que nos han hecho estar hoy aquí y a las que nos motivaron a cursar el grado de maestra o maestro de educación infantil. Aquellas personas que nos han hecho ver lo bonito de esta profesión. Agradecer también a todas aquellas personas que se han transformado en nuestras amistades, o mejor dicho, en nuestras familias. Vale. Aunque actualmente no estemos juntas, sé que siempre nos tendremos al lado y con tan solo un mensaje o descolgar el teléfono. Y aunque no siempre sean tan efusivas como nosotros queramos, están ahí para darnos un abrazo. Y aunque estén llenas de faena, siempre están dispuestas a escucharnos. Ya estoy finalizando. Y no podría olvidar de una persona que ha hecho mucho por los estudiantes. Una estudiante que nos ha representado durante todo este tiempo, que ha luchado con uñas y dientes. Esta persona es María de los Desamparados López Olivares, o como nosotros la llamamos, Amparo. Gracias, gracias por estar ahí y acudir en nuestra ayuda, incluso a las altas noches o a la madrugada, por nunca dejarnos en visto, sin una respuesta. Bien, muchas gracias a esta universidad, porque sin ella no habría conocido a tantos amigos y amigas, a tantos familiares. Gracias, UJI. Y para finalizar este discurso, me gustaría acabar con una frase que creo que nos define a cada uno de nosotros y nosotras y a nuestra profesión. Si puedes soñarlo, puedes hacerlo. Muchas gracias. Muchas gracias, Nayara. A continuación, te la paraula la señora Amparo López Olivares, delegada de Centre de la Facultad de Ciencias Humanas y Sociales. Estimado decano de la Facultad de Ciencias Humanas y Sociales, doctor Javier Bellón Lahoz. Estimada secretaria de la Facultad de Ciencias Humanas y Sociales, doctora Otilia Martí Hernández. Estimado vicedecano del grado en Maestro Maestra de Educación Infantil, doctor Jorge Martí Contreras. Estimada madrina del acto, doña María Asunción Ferrer Añó. Estimados y estimadas maestros y maestras de Educación Infantil, estimadas familias y allegados y estimados docentes que a lo largo de los 4 años habéis acompañado, formado y transmitido la pasión por la educación. En calidad de delegada de Centro de la Facultad de Ciencias Humanas y Sociales, me complace poder estar en el acto de graduación del grado de Maestro o Maestra de Educación Infantil. Permitidme y poder dirigir unas palabras a las personas que hasta hace unos meses eran estudiantes. Hoy ponéis fin a una etapa donde la universidad os ha visto crecer y madurar hasta llegar a conseguir el sueño de ser maestras y maestros. Os doy la enhorabuena por haber elegido una profesión verdaderamente vocacional, porque a pesar de vivir una pandemia, habéis sabido adaptaros a las situaciones sobrevenidas, por haber sido constantes a pesar de las adversidades, pues habéis conseguido aquello que tanto deseabais. Únicamente cada una y cada uno de vosotros conocéis el esfuerzo, el tiempo invertido y el sacrificio implicado a lo largo de estos 4 años. En vuestras manos está el gran desafío y la oportunidad de cultivar la curiosidad de los niños, de fomentar la creatividad y de inspirar el amor por el aprendizaje. Vosotros sois los primeros espejos en los que los pequeños reflejan su visión del mundo, porque ser maestro o maestra de educación infantil va más allá de enseñar letras y números. Es cultivar la confianza en sí mismos, sembrar la semilla del respeto a la diversidad en la sociedad. Recordad siempre que estáis construyendo los cimientos del futuro de la sociedad. Vuestra labor, aunque en ocasiones no lo parezca,
es un faro que guía el camino de los más pequeños en su formación. Os motivo a que el alumnado encuentre en el aula un lugar que cuide, que escuche, que eduque y que acompañe a cada uno de ellos en su camino particular. Porque ser maestro de educación infantil es ejercer una profesión que obliga a escuchar y a observar la realidad de cada niño. Tenéis una suerte inmensa de contar con la admiración y el amor incondicional de los más pequeños, de poder escuchar sus risas que os alegrarán cada día, observar al finalizar el curso el progreso conseguido y que se acuerden de vosotros a pesar del paso de los años, porque la docencia es la única profesión que crea a todas las demás. Recordad siempre que vuestro trabajo no solo impacta las mentes, sino que también deja huella en los corazones de aquellos a quienes enseñáis. Gracias por querer dedicar vuestro tiempo a tantos niños y niñas que nunca os olvidarán, por ser faros de luz en el mundo de la educación. Y no olvidéis que vuestro trabajo no solo marca vidas, sino que también transforma el mundo. Y aunque puedan surgir momentos difíciles, tener presente que a vuestro lado hay una familia que os respalda y una universidad que siempre os acogerá con los brazos abiertos. Enhorabuena a todos y todas. Muchas gracias, Amparo. A continuació té la paraula la senyora Maria Assumpción Ferrer Añó, patrina de la promoció 2022-2023 i directora del Centre Rural Celicinda Collell de Càlig. Benvolgut degà de la Facultat de Ciències Humanes i Socials, doctor Javier Pellón Laoz. Benvolguda secretària de la Facultat de Ciències Humanes i Socials, doctora Otília Martí Arrandiz. Benvolgut vicedegà del Grau de Mestre d'Educació Infantil, doctor Jorge Martí Contreras. Famílies, amistats, presents i, per suposat, benvingut alumnat que avui celebreu la vostra graduació. En primer lloc, vull agrair que s'hagi considerat el nostre centre i a mi, en la seva representació per a aquest acte. Aquest acte representa la cloenda d'una etapa de les vostres vides, però heu triat una professió en la que cada final suposa un nou començar. Hi ha una frase que a mi m'agrada molt de John Cotton que diu que qui s'atrevís a ensenyar mai no ha de deixar d'aprendre. El treball en el món de l'educació es fonamenta en l'aprenentatge continu. L'alumnat no és únic. No hi ha dos cursos, ni dos famílies, ni dos quintes, ni dos alumnes iguals. Les famílies canvien i l'entorn també. Com ja sabeu, jo vinc d'una escola rural i en aquest punt vull fer un sentit agraïment a la UGI per haver-vos donat l'oportunitat de conèixer la nostra realitat. L'educació és un repte allà on es produeix, però és cert que en el món rural ens trobem unes casuístiques molt particulars, com per exemple la convivència entre la vida habitual del centre i el fet que en moments puntuals les instal·lacions es necessiten per a altres usos, com poden ser que els tractors del veïnat passen la ITV i es necessita la pista de dalt, o que en cap de setmana o festes s'utilitzen les instal·lacions per als balls o per a diferents activitats. També tenim la sort de comptar amb la col·laboració de diferents associacions del poble. Ens ensenyen les danses tradicionals, la banda de música ens fa un concert per promoure que l'alumnat s'apunta a l'escola de música o la participació de les famílies de forma habitual en l'aula. Anem a veure els seus oficis o venen a ensenyar-los ells. Fem tallers. És impensable que l'alumnat d'una ciutat vagi a un forn i els ensenyen com es fa la pasta i després els deixen fer les seues pròpies creacions o que visiten la granja de titos d'una família de la classe. O anar a visitar l'hortet que un dels iaios té a prop del col·le i que ens explique quines són les fruites o verdures de temporada. És un plantejament diferent i, per al meu gust, meravellós de l'educació. En la vostra vida professional us trobareu diferents moments en què us qüestionareu moltes coses, i anireu adaptant-vos i resolent-les de la millor forma que pugueu.
Ja heu acabat i ara haureu de plantejar-vos la gran pregunta: i ara què? Se vos obri un escenari de possibilitats, la vida professional, relacionada amb aquesta especialitat o no, continuar amb la vostra formació, preparar oposicions. No us preocupeu, sempre que busqueu millorar, no us podeu equivocar. L'educació actual està marcada per un moment de canvi a molts nivells. Encara que a cap docent ens agrade, tenim la visió política de l'educació, que afecta la legislació per la que ens hem de regular i que, per desgràcia, continua variant en cada govern que ens representa. Cert és que els canvis també suposen noves oportunitats i això ens fa adaptar-nos i evolucionar en tots els aspectes. El que no canvia en les escoles és l'element principal del procés d'ensenyament-aprenentatge i, per tant, de la nostra tasca, l'alumnat. Al llarg d'aquests anys de preparació, heu escoltat molt repetidament paraules com atenció individualitzada, desenvolupament universal d'aprenentatge, coeducació i tantes altres, i, com no, inclusió. El gran repte de l'educació actual. La forma d'entendre la relació amb l'alumnat i amb les seues peculiaritats ha canviat. Ja no es tracta d'etiquetar l'alumnat per decidir si es considera alumnat de PT, alumnat d'AL, alumnat de reforç, sinó de conèixer quines són les seues necessitats per poder programar per a tothom. Comenceu un camí nou, però si em permeteu un consell, hi ha una paraula que us ha d'acompanyar sempre: la il·lusió. Cada curs és una nova oportunitat, cada alumnat un nou repte i una nova motivació per millorar. Arribar cada matí a la teua aula i veure aquelles caretes esperant-te, ansioses per veure quines aventures els has preparat per avui, és la millor sensació del dia. No us oblideu que en molts casos passen més temps amb vosaltres que amb la seva família i això fa que al final el sentiment siga eixe: són família. La tasca docent no acaba en el moment que sona el timbre i tornes a casa. Els moments viscuts formen part de tu. T'emportes les seues alegries i les seues angoixes. Et preocupes quan veus que no estan massa bé i eres la persona més feliç quan veus el seu somriure. Quina barreja de sentiments us espera? Hi haurà moment d'inseguretat, d'incertesa, d'alegria, d'eufòria. Cada vegada som més conscients de la importància de l'educació emocional. Perquè si a nosaltres ens és difícil gestionar totes aquestes emocions, com ho han de saber fer ells i elles? Acompanyeu l'alumnat, escolteu-lo i oferiu el millor que vos trobeu dins, perquè de ben segur que ells i elles vos ho estan regalant cada dia a vosaltres. Enhorabona a tots i a totes i que la il·lusió vos acompanyi sempre. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies per les teves paraules, Asun. A continuació, es procedirà a la imposició de beques als graduats i graduades de l'àmbit d'educació amb els membres de la mesa. Té la paraula la senyora Otília Martí Hernández, secretària de la Facultat de Ciències Humanes i Socials de la Universitat Jaume I. Pel grau en mestre o mestra d'Educació Infantil, acompanyats pel vicedegà Jorge Martí Contreras, demane que puja a l'escenari Kautar Ait Uda Esaadi, Ainhoa Alguacil Sos i Marta Andreu Sebastià. Irene Ares García, Margarita Arias Couso, María Belén Badenes Gómez.
Alicia Bartlett Peco, Laura Belenguer Orquín, Enrique Bucero Martínez. Lorena Burdeus Querol, Andrea Campos López, Laura Carbonell Pérez. Mireia Casanova López, Eva Cócera Salinas, José Contreras Moya. Lara de la Torre Castellano, Olga Estarelles Domingo, Lidia Esteve Guerola. Alejandro Esturla Monedero, Celia Falla Mirabete, Carmen Fandos Rodríguez. Adrián Fernández Baltanás, Sofía Fernández Grueso, Miriam Ferré Ferré. Alba Ferreres Fernández, Eva Ford Marco, Carla Fuster, Andrés. Jaime García Guerra, María García Martínez, Mariola García Salvador. Alba Gargallo Camarillas, Nerea Gil Almendros, Eva Jiménez García. Nerea Jimeno Pedro, María Gómez Rico, Andrea Gregori Peñarroya.
María Guinot Gallego, Nayara Guinot Tarín, Rita Guirau Aliaga. Paula Hidalgo Sánchez, Ariadna Ibáñez Vilar, Ana Belén Juan Moliner. Elena Juan Serrato, Blanca Lemoine Morales, Alba Liñán Díaz. Carla Liberos López, Inés Llorens Capdevila, María de los Desamparados López Olivares, Martín Mañero Portolés, Lauris del Carmen Marcano Cedeño, María de Marcos Martín. Raquel Marfil Ruiz, Isabel Martí Aparici, Estefanía Méndez Barroso. Paula Mestre Colomer, María Mestre Guirao, Aida Monfort Ochoa. Sara Monfort Truchado, Erika Mor Cargallo, María Dolores Murria Arcusa. José Enrique Ortega Folgado, Mar Pacheco Martí, Mar Palencia Vicente. Balma Pascual Tomás, Sara Pedro Tudela, Víctor Peñalver, Nom de Déu. Carmen Peñarroya Vicente, Carla Picazo García,
Carmen Porcar Quintela. María Puchades Ros, Alba Quiles García, María del Carmen Redondo Montesinos. Berta Rives Gil, David Rives Sonseca, Nayara Ripollés Busquets. Sergi Rodríguez Clavell, Eric Roig Pedro, Belén Romero Alegre. Marina Rosalén Martínez, Lucía Rubio Guillén, Carlos Rubio López. Sara Sabater Salvador, Andrea Salvador Beltri, Carla Salvador del Río. Irene Sánchez Zafra, María San Juan Romera, María Sellés Abego. Carla Serer Tena, Ainhoa Sillero Esteve, Elisa Silvestre Villar. Enea Solé Castelló, Laia Soler Bermúdez, Mireia Sotos Atienza. Andrea Tajuelo del Moral, Noelia Tirado Marín, Ana Tornador Edo. Neus Torner Trilles, Javier Trechera Muñoz, Belén Valero Vilar.
Lledó, Bedrí, Peirats. Eva, Villa, Herrero. Alexa Agrey Bravo y Ángela García Gómez. Vicedegà del grau de mestre d'educació infantil, estimat Jorge, patrina de la cerimònia, secretària de la Facultat de Ciències Humanes i Socials, estimada Oti, professorat, familiars, estudiants i estudiantes. Una de les funcions del deganat és donar-vos la benvinguda des d'aquest mateix lloc, quan comenceu la vostra trajectòria universitària, i acomiadar-vos una vegada heu acabat els vostres estudis de grau. Des que vau escoltar el primer discurs del delegat han passat 4 anys, que, en el vostre cas, han vingut marcats per la pandèmia del coronavirus. Com tota la comunitat acadèmica, vau haver de canviar els vostres hàbits d'estudi. Vau haver d'acostumar-vos a noves metodologies de treball i de viure les relacions amb el professorat i amb els vostres companys i companyes. I com el professorat i el personal d'administració i serveis, ho vau fer de manera immediata i resolutiva, demostrant una capacitat per adequar-se a una situació problemàtica que no sempre s'ha reconegut. Crec que un dia com avui és un bon moment perquè rebeu l'agraïment i la felicitació institucionals de la Universitat Jaume I. Penseu, en qualsevol cas, que aquests 4 anys us han permès consolidar els valors que caracteritzen a la comunitat UGI, a la qual pertanyeu des que us vau matricular al grau. Aquests valors han estat presents en cada activitat desenvolupada en les aules o en qualsevol altre indret de la universitat. A partir d'ara, en l'activitat professional o en un postgrau o més tard en el doctorat, tingueu sempre present els valors que us han definit com a estudiants d'aquesta casa. L'humanisme, arrelat a la tradició del pensament il·lustrat, el compromís ètic i el principi de solidaritat, el respecte a la diversitat i a la igualtat, la millora i protecció del medi ambient. Sou, a més, els i les representants d'un dels graus més rellevants de la nostra institució. Els estudis d'educació han estat els embrionaris d'aquesta universitat. Tenen una tradició i un reconeixement en la societat que es fa palès no només en la demanda que han assolit al llarg de 30 anys d'història de l'UGI, sinó també en les qualitats acadèmiques que s'han convertit en un referent al nostre espai d'influència. En primer lloc, per l'aposta per la territorialitat, en aspectes com la llengua pròpia, la cultura i un model de pràctiques que incorpora a la formació l'experiència en diferents vessants de l'activitat educativa. En segon lloc, perquè aquesta aposta per la proximitat s'ha fet compatible amb la perspectiva global d'internacionalització, com ho demostra la investigació i la transferència
en el domini de la didàctica, així com la rellevància concedida a l'idioma estranger. En tercer lloc, perquè la programació del pla d'estudis està ajustat a les exigències de la societat actual, amb una selecció de competències que van des de les específiques relacionades amb l'àrea de coneixement fins a les generals vinculades amb la digitalització i l'educació ciutadana. I, en quart lloc, perquè la incorporació de línies formatives transversals que vertebren les sinergies entre les diverses branques de coneixement. Amb aquest bagatge, afronteu ara una nova etapa, la professional. Cal que incorporeu a les escoles, en uns moments com els presents, caracteritzats per les incerteses, els canvis del paradigma de les tecnologies i de la comunicació, pels reptes de la inclusió, de la igualtat i del multiculturalisme. Els centres educatius esdevenen així en el germen des d'on cal donar sentit cívic a aquestes transformacions com a fòrums de la ciutadania democràtica. Vull afegir també en aquest discurs l'agraïment a dos col·lectius implicats necessàriament en aquest acte de graduació. En primer lloc, a les famílies, que han estat sempre al vostre costat per acompanyar-vos al llarg d'aquest període crucial de les vostres vides. La seva presència, de vegades des del silenci, ha estat determinant per a la consecució del vostre projecte acadèmic. En segon lloc, al personal d'administració i serveis de la Facultat de Ciències Humanes i Socials, que any rere any fa possible l'èxit d'aquesta cerimònia. Més enllà de tota aquesta escenificació, hi ha moltíssimes hores de treball i dedicació que mereixen el nostre reconeixement públic. Tanquem ja aquest acte i ho farem quan acabi aquest discurs amb el Gaudeamus Igitur, l'himne universitari, que en la forma actual data del segle XVIII, però s'arrela en l'antiguitat clàssica i l'edat mitjana, quan els estudiants celebraven la seva joventut per a gaudir la vida en llibertat. Moltíssimes gràcies. Que s'ha de quedar a la sala per a poder realitzar les fotografies de grup. Les famílies i amistats poden abandonar la sala per la part de dalt, on els espera un vi d'honor. Gràcies. És closa la sessió.